Els ferrocarrils de la Generalitat tancant l'exercici de l'any passat donant a conèixer el nombre de viatges. Les 5 estacions de Terrassa, Les Fonts, Rambla, Vallparadís Universitat, Nord i Nacions Unides van registrar un total de 4,1 milions de viatges. Són 300.000 més respecte al 2016, quan es va posar en marxa el perllongament de la via fins a Can Roca i van entrar en funcionament les noves estacions. Abans d'aquestes millores, el nombre de viatges rondava els 2,5 milions, és a dir, que pràcticament s'ha doblat en 3 anys. Ferrocarrils de la Generalitat tanca l'exercici 2017 amb gairebé 62 milions de viatges a la línia Barcelona-Vallès, 2,3 milions més respecte a l'anterior, i encara no s'ha posat en marxa el perllongament a Sabadell. Per això, les expectatives de cara al 2018 són de creixement. Al conjunt de les línies metropolitanes, la companyia ha registrat 84,3 milions de viatges durant el 2017, gairebé 3 milions més que el 2016. D'1, plaça 14.